Què punyeta fan? Hi ha un ordre de detenció contra el seu marit. Les autoritats libaneses creuen que treballa per la Unió Soviètica. Seria una gran captura pel KGB. En vista del seu matrimoni amb el Leo Cofield, se li ha retirat el passaport. Tens idea del que és descobrir que la persona que estimaves era un nombre? La vida et pot canviar radicalment quan t'enamores d'algú vinculat a l'espionatge. Senyora Cofield, què era més important per tu i jo? El Partit Comunista! Sharon Stone, Tercera Identitat. Estrena a TV3. Divendres a la nit. És la gran pel·lícula.